Marieta era una xiqueta enxogassada, a qui no li agradava massa fer feina. Un dia, sa mare la va enviar a la carnisseria perquè comprara freixura. Marieta hi va anar de mala gana, ja que preferia quedar-se jugant. Pel camí, s'entretingué jugant a conillets a amagar amb els amics. I quan hi va arribar, la carnisseria estava tancada. Maria va pensar que com sa mare l'havia avisada, s'enfadaria molt si descobria l'oblit. De manera que, quan estava pensant què faria, va veure passar un soterrat i li va vindre al cap una idea. Els va seguir fins al cementeri. Com que ja era tard, deixaren el mort allí. Aleshores, Marieta, que era molt atrevida, aprofita la solitud per a treure-li la freixura al mort. Torna a casa i li dona la freixura a sa mare. Has tardat molt, Marieta. Sí, és que hi havia molta gent a la carnisseria. Quan arriba l'hora de sopar, la mare li crida. Marieta, baixa, ja està el sopar. T'he fet la freixura que m'has dut. Ai, mare, no em trobe bé. Sopeu vosaltres, que jo no vull. Passa un parell d'hores, molt desficiosa, fins que va arribar a la nit. Era una nit fosca sense lluna, i quan es va agitar, entre el silenci i la foscor, va sentir un colp en l'escala i una veu amenaçadora. Marieta, que vaig pel primer escaló. Torna amb la freixura que m'has furtat de la sepultura. Quan ho va sentir, es va ficar a tremolar. Marieta, que vaig pel segon escaló. Torna amb la freixura que m'has furtat de la sepultura. Estava tan cagadeta de por que va cridar a sa mare, però aquesta no la sentia. Marieta, que vaig pel tercer escaló. Torna amb la freixura que m'has furtat de la sepultura. Cada vegada sentia la veu més prop i estava més atemorida. Marieta, que ja estic en el replanell. Torna amb la freixura que m'has furtat de la sepultura. Quan va sentir obrir la porta de l'habitació, es va tapar amb el llençol i en veure que li arrencaven el llençol de les mans, va descobrir que era son pare, que en assabentar-se de mala passada que havia fet la seva filla, havia decidit donar-li una lliçó. Des d'aquell moment, Marieta va canviar. Primer, va demanar perdó als familiars del difunt, els va tornar la freixura i després, d'una conversa, va prometre als seus pares que seria més responsable.